El paper actual del metge de família és el professional que, emmarcat en un equip multidisciplinar d'atenció primària, és el centre del sistema de voluntat sanitària. L'usuari espera, sobretot, que se l'escolti i sempre que sigui possible que se li solucioni el problema. Si més no, que se li millori, o si més no, que se li ajudi a entendre millor. I això què implica per part del metge? Doncs, evidentment, tindre un coneixement científic, però també ser prou proper i accessible. I sobretot, que parli un llenguatge que sigui entendible, no solament pel pacient, sinó també per la seva família. És una relació personal, bidireccional, basada en el respecte i la confiança mútuos. És una relació entre adults, és una relació on el metge aporta el respecte professional i el pacient aporta el patiment de salut. Entesa la salut en el sentit més ampli possible, que importen no solament els aspectes físics, sinó també els aspectes psicològics, els aspectes d'entorn i els aspectes de valors tant personals com familiars. La tendència de futur, inexorablement, amb l'increment de coneixement per part del públic, amb les noves tecnologies, ens porta a una relació més igualitària i participativa, tant en la presa de decisions terapèutiques com diagnòstiques, com de tot tipus, que la presa de decisions ha de ser compartida pels dos. El sistema sanitari català no serà sostenible sense una atenció primària potent. I quan dic això, penso no solament en estructures, en mitjans tècnics, sinó sobretot en professionals altament qualificats i reconeguts. Hi ha prou estudis que parlen i demostren l'eficàcia, l'efectivitat i l'eficiència de l'atenció primària. Per què? Perquè nosaltres som més discrecionals en l'utilització de proves diagnòstiques, utilitzem menys l'alta tecnologia, ens adherim més a les clíniques de pràctica clínica i utilitzem més l'ús racional dels medicaments. El futur passa per l'ecologia i passa pel treball en xarxa, passa per la col·laboració, passa per la flexibilitat i, si em permeteu l'acudit, els metges dintre la professió som els més tots terrenys en aquest sentit i, per tant, també som els més ecològics.